Tal com han dit, en el cas de les partícules en suspensió, el repte és encara molt més complicat. Davant de totes aquestes dades, hem volgut parlar amb experts en contaminació per saber quina anàlisi en fan. Confirmen que hi ha valors positius, però alerten que cal també posar el focus en la contaminació en llocs interiors i no només centrar-se en la qualitat de l'aire a l'exterior. Estem parlant d'una gran diversitat de fonts. Ja tenim metalls, però també tenim eh, matèria mineral, tenim la sal marina, tenim sulfats d'amoni, tenim nitrats d'amoni. Els estudis de, de les partícules requereixen d'un estudi molt més profund, caldrà pues, més esforços amb altres fonts i també molts més esforços més a nivell supramunicipal. El dato que es que s'ha han trasladado desde el estudio, Dan cierto ánimo a la esperanza, puesto que se ve una tendencia a la disminución, a la, a la reducción con respecto a los últimos años. Ojo, hablando de que hay un estancamiento relativo desde 2020. Que esto es una de las patas de la mesa de la salud de, de los habitantes. Si rebajamos una pata, el resto de la mesa sigue cojeando. ¿Qué hacemos? Pues tenemos que centrarnos también, no solo en este aspecto, sino en el aspecto de la calidad del aire interior. Pasamos el 90% de nuestro tiempo en interiores. Con lo cual, lo que pasa dentro de otros espacios, pues es lo que de verdad nos afecta a la salud.